Esta es nuestra falla, nuestra historia. Me diuen Julián Cardosa Mateo y yo me recuerdo de eso de cuando fundaron esta falla. Que era un fallón, porque estaba Pepe Pons, Antonio, Ernesto, Arcángel, Julieta... Una falleta o algo para que ese movimiento en este costado del fútbol, sí, de la vía. Y como así no había res, pues de ahí va a surgir la idea. Al comenzar en la botiga de él, pues a hablar, las dones han comentado... Bueno, todos venían así en el xiquets, en el carrets. Ahora son las filles las que venen en los críos en el carrer. Entonces yo estoy muy contento porque eso ha cambiado también y creo que hoy en día ni hay una falla de categoría. Vicent, como promotor de esta falla, va ser el primer presidente y ha sigut siempre un entusiasta de las falles. La primera fallera pues, va ser Julieta. Buscaven gent y vingueren a la casa que apuntaren a les meves filles. Y ellas estaban todas convoyadas de que les apuntara y nos apuntaron. Nosotros también somos del primer año de cuando se va a comenzar a hacer la falla. Y recuerdo la primera presentación. Ahí en ABM, con todos los años que me estamos usando, en teatro. Y ferem en la presentación una función que decía check in ocurrencia. Gregorio era el que venía del pueblo. Venía en una maleta, ¡primo! ¡Aquí estoy, primo! Venía del pueblo y contaba unas historias que nos rieron prou, pero así nada, va a ser de bien. Yo recuerdo cuando era chicoteta, el grupo de teatro Quina Ocurrencia, on mucha gente del pueblo desitjava que plegara el día para sentir la nuestra presentación y sentir las nuestras críticas. Que el primer año pasaron muchas cosas, anaren a Villanova, Castelló, alquilar estraches, porque no teníem un duro, no, porque va a ser todo muy precipitado. Pero después, en la cabalgata del pueblo, la cabalgata del pueblo, hicieron, que me recuerdo que la Madonna agarró una castaña, de campeonat, que yo ese día va a ser el día más feliz de la meva vida. Y eso es queda ahí. Pues les despertades eran muy chules, muy divertides, y si en es chiquets, y si en es machors, pero aplega un momento que va a haber un accident, y después ya todos los años y la banda soles. Ganaba música por ahí tocando soles. Lo voy a hablar de la primera falla que montaron. Era una ruixadora, dificultades para pagar los endingueres molts. Lo que pasa es que ya había unos fallers y unas falleres muy artistes y de mucha economía, economía en el sentido que se feien, o sea, que se llevaban a lo mejor a almorzar para pagar a la falla. El nuestro antiguo casal era un casal peculiar, en el aislamiento del techo de plástico, en el piso de Portland, así un poco aseat, pero es lo que tenían y ahí nos lo pasaban bien, ya veus. Después vingueren otras cosas, como el día de la porquechá, caray, compraremos un porc, se escapa en el carril, todos darrere del porc. Una cosa que té esta falla que no té ningú es que existís lo que es la regina del casal, pero Tania la fe de la falla ya perpetua para toda la vida. Soy la regina del casal, guay de tanta nou, va a ser la regina del casal de cuando me feren a mí de xicoteta y eso, pues de que estic entregada en la falla y eso. El 2012 va a ser un año de cambio, el recuerdo de una forma muy especial y no porque va a ser la fallera mayor. Respiraba un ambiente de ilusión, de entusiasmo renovado. Después de 9 años, Josep es presentado como presidente, va a ser, y como aquel que diu, comenzaremos a hacer falla de nou. Bueno, después de varios meses de insistencia por parte de gente de la falla y bueno, y apretarme un poquet, en el 2012 vaig presentar la candidatura de presidente y vaig ser elegit presidente. Va a ser un año de molts canvis, perquè tinguem canviar de casal, de proveedors para proveir molts para les falles, la gent que mos feia la falla. En definitiva, que va a ser un any molt dur. Jo vaig tindre el plaer de que Vicky me passara el càrrec de la nostra comissió com a fallera major.
i jo vaig tindre el plaer de que Maite me passara el testic com a fallera major de Carlet. Ha sigut un honor poder representar a la nostra comissió i, com no, representar al nostre poble. Vaig agarrar el càrrec després de que Josep se'l deixara. Va ser un any molt, molt difícil perquè estigui en la crisi, però dins de lo que cap, al final ha augmentat molt la falla. Jo la falla al futbol no diria, diria més pronta la falla a la purpurina, perquè els meus 3 anys va ser 3 anys de purpurina. Purpurina amunt, purpurina avall. Quan jo vaig ser fallera major, la veritat és que va ser inesperat i m'acolliren com una família. Cal dir que només cal donar les gràcies a tota la falla, perquè a part de dir sempre que som una família, discutim, mos volem, disfrutem, però al final és això, com els germans. Anem a parlar un poquet de l'essencial d'una falla. La falla, a part de ser un sentiment enorme i dur en el cor, és truc. En el truc parlem de mentides, veritats, il·lusions i alegries. I jo crec que una falla molt representativa d'aquest poble és la falla de futbol en aquest sentit. M'integré en aquesta falla després d'haver estat en alguna altra falla perquè per mi és un sentiment, és cor i crec que per tota la meva família és el mateix. Entrar en el casal és com entrar en casa i fer els Muñols és una il·lusió. Visca les Muñoleres! La cabalgata del Ninot. Tots estan desitjant que vinga, se ho passen d'allò més bé. Però una, dos, tres, quatre i cinc reunions per a decidir el disfraç. Una de les coses que més il·lusions fa és eixir els playbacks. Assajar, estar en les xiquetes, tot això es fa allà. Como vengo de fuera, lo veo el ambiente en València muy amable y me encanta las fallas. Muy impresionante cuando vi ese monumento hecho, eso me llamó mucho la atención. Luego el final, que es lo más apoteósico, cuando lo encienden, lo prenden. Antes venía a la falla soles, porque al meu home no le agradaven les falles. I ara me'n vaig a casa soles perquè el meu home de la falla no és. I mos ho passem molt bé en esta falla. Som una família molt gran i molt unida a tots. En elles no es pot anar a ningú lloc, perquè no caien ni baix de l'aigua. Tot mentira. M'encanta anar a la falla i sobretot tancar-la per la nit. Jo soy el señor de la noche. I jo, com no, per culpa d'ell, pues me toca tancar-la a mi també. Em passe tot l'any esperant que arribi les falles. Jo estic molt content ara d'estar a la segona etapa en la falla al futur. Som una falla xicoteta. Sempre ha sigut molt poquets, però molt units. I el millor de tot és que sempre som molt amics. Me queden les amistats que he fet, en els records que tinc de quan era conina, i ara es compartisquen amb el meu fill. Fa 9 anys que no tenim fallera major infantil. Jo crec que ja és hora. Mare, fos el fallera major infantil. Papi, vull ser president infantil. Som el futur de la falla. Gràcies a tota la comissió. La nostra cançó que fa que tots els fallers, xocoters, grans, tots mos unim i mos alcem drets és Manolina Piruleta. Units per una mateixa il·lusió. Un sentiment que portem al cor. I que en paraules no es pot explicar. Mai s'acabarà. Perquè el construïm a un centenar de cors. Bategant al mateix ritme. Com musiquem el blusó amb el nostre escut. Tots som una sola veu. Un sol sentiment. Ens queden moltes batalles per lluitar. Avui fem 25 anys. I estem preparats per a 25 anys més. Visca la falla futbol. Visca! Visca. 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 Visca! Visca. Visca. Visca! Visca. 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 El nostre antic casal és un casal peculiar. Bueno... Visca la falla futbol! Jo vaig tindre el plaer de recibir el càrrec de Vicky com a fallera major de la nostra ciutat. Al revés, no? Visca! Visca!
Altra volta, altra volta. Ja s'ha apanyat. Altra volta, altra volta, altra volta. Visca. Espera, quan me diga. Units per una mateixa il·lusió. Espera, volvemos. Fala del parque era una quadrilla que estava perseguint el barri. Del Reu. Chica, que me va a entrar un ataque, ¿eh? Por favor, venme, chiques. També vos que diga ara con puches estudios. Una, dos, chicos. Visca. Espérate. Visca. Visca. Que bé se ho passen tots. Sigue. Visca! Ah, pues afuera te veurem. El home este. Ah, lo de la música, tu a mi què me dius? Que venia a estar perquè tenies que ficar la música. Tu no has dit això? Gravar el que tot bueno, claro. Ah, i tu vas pensar. No, està gravat, està gravat. Està gravat. Està gravat. Està gravat. Però tu no tienes de la música. Està gravat. Ja, però tu has dit. Però tu has dit. El nou home no veia la falla. I ara el que passa és que no veig de la falla. Quan has dit tu la música? Dime. Ara. Visca la falla. ¿Ha estado bien? Sí. Espera, vamos. A ver, las mujeres, te sientas y... Espérate un poco. Ah, vale.